Si és que això va quan vols, tu fica'm drum and bass, noi, fica'm drum and bass. Tu fica'm drum and bass, eh? La connexió està allà, collons. Una mica de festa, una mica de festa. Tu fica'm drum and bass, boig, fica'm drum and bass. Fica'm drum and bass, tio, jo no t'entenc pas. No t'entenc. Fica'm drum and bass, tio, jo no t'entenc pas. No t'entenc. Tiro cap allà, tio, m'encenc el tabac. M'encenc un cigar, tio, mirant cap allà. Només veig hipsters, friquis. On estan els 90? On estan? On estan els 90? On estan? Només veig hippies. Que banda, merda, cony, què és això, tio? La nova galàxia. Hem sortit a conquerir-la, però les naus estan a l'avaria. Llavors què fem, tio? Truquem un Super Saiyan? Digue-m'ho tu, tio, quina alegria. Vull veure en Goku, tio, follant a la Chichi. Jo que sé, nai, tio, digue-m'ho tu. Que tu ets el Yamamoto? La cosa està dolenta, nai, no volem perdre les vents, però ja les hem perdut quasi, bro. Ei, tio, què vols que fem, tio? Ens agrada massa el turró. Ei, tio, ja estem aquí de festa. De festa. Estem aquí de festa. Estem aquí de Hem vingut festa. a conquerir la galàxia. Estem aquí de festa. Estem aquí de festa. Hem vingut a conquerir la galàxia. Això és una festa o no, nai, fill de puta. Ei, tio, fill de puta, el bon fill de puta no dissimula. Ho entens o no, m'entens o no, fill de puta. És una coseta molt maca, tios. Estic fent un freestyle improvisat. Tios, no us penseu que escric tant coses molt rares. Home. Boom gang, holera gang shit. Això torna a ser com vull jo, man. Això només és l'escalfament. Digue-m'ho tu, com torno aquí fent un freestyle, vaig a badabadu. Jo me cago en la estem aquí de luxe, aunque no tenim luxe ni un. Tu què me'n dius? Vaig pels carrerons, me'n trobo un menut. S'està fumant un porrot. Jo li dic a tu que eres prou jove. Jo li dic a tu que eres molt jove. Li dic espera't als 16 almenys, que si no enmarrones el teu camell. Home, tio, què t'has pensat? Ara baixa el ritme, però l'he clavat. Pa! Això ha sigut tot, nai.